Que l'alternativa de fer el que estem fent és morir. Estem fent un acte de supervivència, senyor Sanchis. I nosaltres hem decidit que Catalunya ha de tenir continuïtat i no volem renunciar al que som. No, jo no penso que ens equivoquéssim. Jo crec que si vostè mira l'esborrany aquest, aviam, situem-nos, no? La literalitat del text del primer esborrany, que nosaltres el que vàrem fer va ser compartir-lo amb altres formacions polítiques, és que és calcat el que hi ha a l'acord. En aquest document que s'afanyen a filtrar-lo, per dir, han posat estat propi, això no és acceptable. Traiem estat propi. Ara han posat subjecte polític. Home, qüestionar que Catalunya és un subjecte polític és una cosa que fa, vaja, que és sorprenent, no? El Democràtic és un partit que fa 70 anys que aguanta, 70 anys, amb molts dels quals, o la majoria dels quals, lamentablement, en dictadura. Per tant, Unió Democràtica aguantarà això i el que faci falta.